Nosaltres seguim amb més coses. Que un infant mengi fruita no és tasca fàcil i segur que molt sabeu de què us parlam. Avui, a l'Escola Sagrat Cor de Palma han aconseguit que la fruita es vegi amb uns altres ulls. Una iniciativa per fomentar el consum entre els més menuts. En Rafa Martín és campió de còctels d'Espanya. Avui ha assistit a una classe del seu fill de 4 anys per explicar en què consisteix la seva feina. L'objectiu, a més, era promoure el consum de sucs i fruita entre els més menuts i per això han realitzat un seguit d'activitats per conèixer les fruites d'una manera ben divertida. La fruta no és solo coger la pieza de fruta i comerla, sinó que se pueden hacer muchas cosas más, como que se pueden hacer zumos, como que se puede mezclar con yogur, como que se pueden hacer figuras con las frutas y que sea un poco más divertido y no sea la rutina de que los niños habitualmente tienen de comer la pieza de fruta, que es lo que habitualmente no les gusta. Els nens i nines del Saracó de Palma han jugat, han tastat, han olorat, han fet les seves pròpies creacions i tots ells han arribat a la mateixa conclusió. Hay que comer siempre fruta para ponernos muy grandes. Yo tengo que comer mucha fruta. Han fet un test i la fruita molt divertit. La fruta està molt bona! Això sí, també tenen les seves preferències. Fresa. A mi lo que más me ha gustado es la uva. A mi m'agrada més el zumo. Però està clar que la lliçó d'avui ha quedat del tot apresa. S'ha de menjar fruita cada dia perquè la fruita et salut.